En estos moments la policia ens ha confirmat que era un delicte de violència machista. La veritat és que el primer lloc vull transmetre el nostre condol, la nostra repugna a un altre homicidi a una dona pel fet de ser dona, la nostra estima i el nostre condol a tot el poble d'Alcoi. Era una veïna d'Alcoi, una dona molt jove que ha sigut víctima d'aquesta terrible lacra social que és la violència masclista. Ara, en aquests moments, la policia està investigant. Sabem que l'homicida està en l'hospital perquè es va tirar per el balcó i estem esperant que la delegació de violència de gènere el declare violència masclista en les pròximes hores i farem el minut de silenci en quan siga oportú. No n'hi havia antecedents, no hi havia denúncies prèvies per violència masclista ni per agressions, però lamentablement això torna a ser un problema i sobretot un fracàs col·lectiu i de societat.